Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui t'explicaré un conte que ve d'un país on els hiverns són freds i nevats i les cases tenen teulades de punta. És un lloc on fan uns mercats de Nadal molt bonics que fan olor de galetes i d'espècies dolces. Aquest país es diu Alemanya. Fa més de 200 anys, un escriptor alemany que es deia Ernest Hoffmann va escriure una història molt especial que parlava de joguines encantades, d'un trencanous molt valent i d'un món màgic tot fet de dolços. Més endavant, aquesta història va inspirar un altre gran artista, el compositor Tchaikovsky, que en va fer un ballet preciós i famós que encara a dia d'avui es balla arreu del món cada Nadal. Saps què és un ballet, ninot? Doncs és com un conte, però que s'explica només amb música i dansa, sense paraules. Però ara jo t'explicaré aquesta història nadalenca, que es diu El trencanous i el reialme dels dolços. Era la vigília de Nadal, i a casa de la Clara tot era ple de llums, flors, música i rialles. El seu pare i la seva mare havien preparat una gran festa amb galetes de gingebre, cançons i un arbre ben alt decorat amb espelmes i estels daurats. La Clara i el seu germà, en Fritz, estaven emocionadíssims. Però el que més esperaven era que arribés el seu padrí, en Drosselmeyer, un senyor misteriós amb un ull tapat i una capa plena de butxaques secretes. El padrí Drosselmeyer sempre portava regals especials fets amb les seves pròpies mans. Aquell vespre, el padrí va entrar amb un somriure i una gran capsa embolicada. «Tinc un regal molt especial per tu, Clara», va dir mentre obria la capsa. I de dins va aparèixer una figura de fusta amb un uniforme de soldat, un gran barret negre i una boca que s'obria i es tancava. Era un trencanous. «És per trencar avellanes», va explicar el padrí. La Clara se'l va mirar amb ulls brillants i se'l va endur cap al racó més calentet del saló. El va abraçar com si fos un ninotet. «Me l'estimaré moltíssim», va dir. Però el seu germà Fritz, entremaliat com era, el va voler agafar i el trencanous va caure al terra, fent un petit catacrac. «Oh, no!», va dir la Clara. «L'has trencat!» El padrí el va recollir amb moltíssima cura i el va embolicar amb un llacet. «No pateixis, Clara, aquesta nit deixa'l sota l'arbre i la màgia del Nadal farà la resta». Aquella nit, quan tots dormien i la casa estava en silenci, la Clara es va aixecar a mirar si el trencanous estava bé. Però quan el rellotge va tocar les 12 en punt, una cosa màgica va passar. De sobte, les ombres es van moure, les joguines van començar a tremolar i el trencanous es va aixecar tot sol. Es va fer més gran, fins a tenir la mida d'un nen, i va obrir la boca com si volgués parlar. «Clara, vine amb mi, la nit ens espera!» Abans que la Clara pogués respondre, es va començar a sentir uns cuic, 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 cuic. Uns ratolins havien sortit de sota els mobles i estaven liderats pel gran rei ratolí que portava 7 corones, ni més ni menys. Trencanous, et vencerem! Va cridar el ratolí. El trencanous va alçar una espasa de joguina i amb l'ajuda de soldats de llauna va començar una batalla d'allò més esbojarrada. El seu canó disparava a ametlles. Les joguines saltaven com valents guerrers i la Clara, tota valenta, va llançar una sabata contra el rei ratolí que va fer-lo caure enrere amb un crit. Els ratolins van fugir i el saló es va tornar a omplir d'una llum ben dolça. «M'has salvat, Clara!», va dir el trencanous, «i per això et portaré on viuen els somnis». I agafant-la de la mà, van començar a volar. Volaven damunt de flocs de neu que brillaven com estrelles. Les estrelles es convertien en flors i les flors en música.
volaven per un cel de sucre, fins que van arribar a un lloc meravellós, el reialme dels dolços. Allà, les muntanyes eren de torró, els arbres eren bastonets de caramel i els camins estaven coberts de sucre fi com la neu. Els va rebre la fada de sucre, amb un vestit que feia olor de vainilla i un somriure que brillava com la mel. «Benvinguts, Clara i Trencanous! Heu estat molt valents!» I per celebrar que havien arribat, es va fer una gran festa. Van ballar flors de colors, flocs de neu, xocolates calentes, té dolç de la Xina, bastonets de menta i fins i tot dansaires de bombó. Tot el reialme es va omplir de danses suaus i músiques tendres. La Clara reia i giravoltava com si flotés en un núvol de nata. Però de mica en mica els ulls se li anaven tancant. I quan va obrir-los de nou, era al seu llit, amb una llum suau del matí que entrava per la finestra. Al seu costat, el trencanous de fusta somreia en silenci. Havia estat un somni? Potser sí, o potser no. Però el cor de la Clara sabia que havia estat real, perquè de vegades els somnis deixen una espurna per sempre. I ara, ninot, farem com la Clara i ens adormirem a poc, a veure si tenim un somni tan dolç com el que va tenir ella. Per això deixa que el teu cos es calmi. Com si estiguessis flotant en un floc de neu que cau lentament a l'hivern. Tanca els ulls. Imagina que ets aquest floc de neu que baixa a poc des del cel. Agafa aire pel nas, com si estiguessis olorant una tassa de xocolata calenta. Ara, deixa anar l'aire per la boca molt lentament, com si bufessis suaument damunt d'un caramel que està calent i el vols refredar. Torna-ho a fer 2 vegades més. Agafa aire pel nas i deixa-la anar, a poc per la boca. Una altra vegada. Ara, imagina que ja has arribat a terra i que camines amb els peus descalços damunt d'un camí fet de sucre fi. És molt suau, molt brillant. Sents el so d'una musiqueta que t'acarona les orelles. Potser una melodia de ballet. Suau. I amb cada pas, el teu cos es fa més lleuger. Els peus es relaxen.
les cames es tornen toves. I la panxa. I els braços. El coll també s'estova. El cap es recolza suaument sobre el coixí. I el teu cor batega lent, com si estigués ballant. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.